Posa't còmode, deixa't anar a l'espatlla. Inhala profund. El dia d'avui, dia de solstici d'estiu, dia més llarg de l'any, amb més llum. Inhala tota la llum que rebràs avui. Reparteix-la per tot el teu ser. I observa què fa la llum quan entra, quan s'escampa. Com va encenent tots els teus centres energètics, els teus xakres, meridians, nadis. Tot flueix com un riu. I ves depurant de pensaments, d'angoixes, ves trobant la teva pau interior a través de la inhalació i l'exhalació. Avui anirem a una platja a celebrar aquest solstici d'estiu. Observa el mar plàcid, primer dia d'estiu. I el mar et convida a observar-lo. Mira l'horitzó, com et relaxa. Respira com ho fa el mar. Infla't, desinfla't. I connecta amb aquest sol que ara neix. Observa com et relaxa les cames, des dels peus, com t'escalfa amb la seva llum, la seva energia, la primera energia del nostre sistema solar. Connecta amb aquesta energia com si fossis una planta i volguessis fer la fotosíntesi. Carregues, nodreixes. Observa les cames, com capten i es relaxen. Aprofita el moviment de la Terra, del teu planeta. Observa com el sol es deixa veure una mica més i t'escalfa el tronc.
Mira com s'obren els canals energètics, els xakres, com s'activen, com reconeixen la seva font d'energia primera. Energia vital. Mira com el diafragma, que se'n diu plexo solar perquè capta energia solar, s'eixampla i agafa tota l'energia de l'astre sol. Aquesta estrella que està amb nosaltres des de fa eons. Sap el que necessitem. Solaritza't. I ara observa el planeta Terra com va girant i el sol va pujant. T'escalfa la cara. Observa la teva mirada, com es va netejant amb la llum. Com la saliva i tots els fluids, totes les llàgrimes, tot agafa l'energia del sol. Tota la saviesa del sol. Sent la rotació de la Terra i com el sol se'ns queda a dalt. Punt màxim més àlgid, on podem captar l'energia de manera fàcil, vertical. I aquí parem el temps. Parem el moviment de la Terra, parem la ment, parem qualsevol intent de moure't, de moure fitxa, d'avançar. Queda't aquí, aprofita. Fes com el sol i queda't en el teu centre, mentre tot roda al teu voltant. Respira. Fes 3 respiracions molt conscients per elevar la consciència.
ben saturat. Connecta't amb tots els rajos solars. Tota la informació que ve del sol. Obre els palmells de les mans i obre't al sol. Observa el personatge que eres fins a aquest moment. Tot aquest ego ben forjat, ple de pors, d'angoixes, d'insatisfaccions, decepcions. I deixa que el foc del sol desfaci, transformi, cremi, purifiqui. Desfés tota la capa protectora, tota la careta, coraça. Es va desfent com un ninot de cera. Tot allò que eres, que t'allunyava del teu ser pur. Avui és un dia de canvi de cicle i aprofitem per transformar i deixar anar. Exhala amb totes les ganes de deixar anar. Fes 3 inhalacions posant tota la consciència en l'exhalació. Observa't com t'has quedat, despullat d'ego, de por. De desconfiança. Observa la puresa que ets ara. Tornes a ser aquell nen, aquella nena que té ganes de jugar, de divertir-se, d'experimentar, de riure.
Observa el teu nen interior com somriu quan li dones espai, quan no el tapes. I ara que estàs despullat, despullada, inhala l'energia solar que penetri forces per viure des d'aquest espai de puresa i ingenuïtat, frescura. Agafa eines, energia, noves maneres de caminar. Aquest estiu ple de llum. Inhala energia. I agraeix al sol aquesta transformació que fa amb tu. I ara respira 3 vegades més. Connecta amb aquest altre sol, que és el centre de l'univers, on tot roda al seu voltant. La font de la nostra existència. Tots els sistemes, galàxies, casa. vida és perfecta. El vas triar. Com ho és l'univers, el seu samsara, el
seu devenir múltiples experiències enriquidores. I fusiona't amb el tot. Aquest univers que no para de donar voltes, de moure's. Queda't aquí en el centre. I sent la pau i la calma que ets. Impertorbable. Deixa que la llum s'expandeixi arreu. Ets pura llum. Posa llum a l'ombra, als patiments humans. Avui volia demanar que tinguéssiu un pensament per la José, que també és pura llum, que trobi el camí més fàcil, més directe cap a casa. Que els seus ulls blaus puguin apreciar la llum. Que es pugui deixar anar per fi. Ves tornant. Ves tornant al temps i a l'espai que et toca. El dia d'avui, connecta amb la gent, amb la sala. I mantingues
tanca't sempre en aquest centre, com el sol. Observant el món com roda, com canvia. Queda't aquí amb la calma, amb l'energia del sol i connecta amb la respiració. Desplega les arrels i connecta amb el teu cos, acaricia't. Acaricia el teu nen interior que necessita amor, la teva nena. I ves obrint els ulls.